Pel que fa a les activitats de raonament i càlcul, dossier número 3, aquesta era la primera. Primer ens diu que restem 1 i després fem la meitat. Doncs aquí tenim el 19, primer n'hi restem 1, que és 18, i 18 la meitat és 9. Vale? De 33 n'hi restem 1, que és 32, i la meitat és 16. Vale? 45 n'hi restem 1, que és 44, la meitat és 22. Vale? 13 n'hi restem 1, que és 12, doncs la meitat és 6. 11 li traiem 1, que és 10, doncs la meitat és 5. Vale? En el segon exercici havíem d'escollir el nombre més gran entre cada parella. Vale? 947 i 944, el més gran, doncs podíem encerclar o subratllar. 749 i 747, el més gran és aquest. 648 i 646, el més gran és 648. 349 i 347, el més gran és aquest. 547 i 546, el més gran és 547. Fes el doble de 33 és 66. El doble de 19, una estratègia podria fer el doble de 20, no? Que és 40, i treure-n'hi 2, val? Per tant és 38, d'acord? 35, el doble és 70. 43, una estratègia podria ser el doble de 40 és 80 i el doble de 3 és 6, doncs 86. El doble de 23 podríem fer el doble de 20, que és 40, i el doble de 3, que és 6, per tant 46. D'acord? Quina és la desena més propera a 47? En aquest cas vol dir el nombre que té un 0. La desena més propera és 50. La del 39, la desena més propera és 40. La del 81 és 80. La del 63 és 60. La del 54 és 50. I aquí, en l'últim exercici, ens demanava quants nombres faltaven per arribar a la desena més propera. 35 està just al mig de dues desenes. A 35, n'hi posarem 5 que falten, tant per anar a una banda com l'altra. Al 16 n'hi falten 4 per arribar a 20, al 25 n'hi falten 5 o n'hi sobren 5, al 18 n'hi falten 2 i al 46 n'hi falten 4. També teníem uns dobles i meitats i triples. Primer, el doble de 4 és 8, el doble de 24 és 48, el doble de 40 és 80, el de 75 és 150, el de 150 és 300. Aquí havíem d'anar al revés. Quin nombre busquem pel que el doble sigui 150? Aquí seria el 75, com hem fet abans. Vale? El doble de 1.250 és 2.500, el doble de 450 és 900 o la meitat de 900 és 450. El triple vol dir multiplicar per 3. El triple de 3 és 9, el triple de 15 és 45, el triple de 50, 3 per 5, 15, 150, el triple de 75 és 225, el triple de 150 és 450, 3 per 15, 45. El triple, quin número? El triple és 3.300, doncs vol dir que hem de dividir 3.300 entre 3 i dona 1.100. El triple de quin número dona 1.500, és a dir, quin número multiplicat per 3 dona 15, és el 500. I quin número multiplicat per 3 fa 90, doncs és el 30. Vale? Aquí teníem
Pel que fa a la meitat i terços, aquí tenim la meitat de 4 és 2, la meitat de 24 és 12, la meitat de 40 és 20, la meitat de 70 és 35, la meitat de 150 és 75. Quin número la meitat és 15, vol dir fer el doble, va anar al revés, és 30, la meitat de 30 és 15, el doble de 2.500 és 5.000, per tant, la meitat de 5.000 és 2.500, el doble de 900 és 1.800, per tant, la meitat de 1.800 és 900, la meitat de 90 és 45, la tercera part vol dir dividit de 3, la tercera part de 3 és 1, la tercera part de 15 és 5, la tercera part de 60 és 20, la tercera part de 75 és 25, la tercera part de 150 és 50. Quin número la tercera part és 10? Per tant, aquí és 30. La tercera part de 30 és 10. La tercera part de 1.500 és 500. La tercera part de 270 és 90, 9 per 3, 27. La tercera part de 120 és 40, 4 per 3, 12. Pel que fa a les activitats de raonament, aquí teníem 4 nois i ens donava 3 pistes. Primer ens deia que el Roc i en Joan portaven sabates negres. Els dos que porten sabates negres són aquest i aquest. El Lluís i l'Òscar porten mitjons alts, per tant, són aquest i aquest. Llavors, la pista que ens acabava d'ajudar era que l'Òscar i el Joan portaven camisa de màniga curta. Per tant, si el Joan porta camisa de màniga curta i a més ens deia que portava sabates negres, aquest d'aquí és el Joan. Val? I l'Òscar, que també porta camisa de màniga curta, serà aquest. Val? Ara ens queda el Roc i el Lluís, que són el Lluís aquest, que abans ens deia que portava mitjons alts, i aquest que ens deia el Roc, que portava sabates negres. Vale? Si continuem, aquí ens demanava quantes figures com aquestes teníem en aquest dibuix. En total n'hi tenim 4. I ara les pintaré una. Vale? Aquí n'hi tenim una altra, 2. Aquí n'hi tenim la que fa 3 i aquí tenim la que fa 4. En total, 4 figures. D'acord? I l'última activitat de raonament que teníem era quants triangles podíem comptar amb aquesta figura. En total són 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6 de petits, 7, 8, 9. Després tenim els dos grans, 10, 11, i tenim els dos mitjans, 12 i 13. Perdoneu.